Bé, jo us presento aquest projecte, que és Protein Senior. El que volem és això, és posar cordet de vida als anys, i no anys a la vida, que ara estem en aquesta fase que cada vegada som més conscients de la importància de la gent gran. Bé, jo sóc dietista, faig moltes coses, ara la part més important és la part empresarial, que ara estic en aquesta situació. Llavors sóc professor, fem part d'investigació, faig assessorament a clubs esportius, treballo també a nivell hospitalari, i d'aquí surt tot aquest tema d'entendre bé què passava a l'àmbit de la suplementació dels aliments esportius. Vam fabricar una fàbrica a Torelló, a l'època del Covid. Fabriquem proteïnes molt especials a nivell ecològiques, a nivell sense gluten, sense additius. I ens vam donar compte que hi havia un segment que ens comprava, que era la gent sènior, i no enteníem ben bé per què, perquè era un sector que no anàvem a nivell de clubs esportius. I ens vam donar compte de la importància que tenia aquest sector. Hi ha productes com ara el Meritene de Nestlé, que són productes que tenen algunes possibles millores, i vam descobrir que el nostre producte entrava al canal farmacèutic, ens compraven, tenia molt bona rotació, vam començar amb 20 farmàcies, tenim un bon retorn del client, o sigui, el client ens compra, sense fer massa res, simplement posant el producte. I aquí va ser com vam dir, ostres, parem, pensem bé què està passant, com és que de seguida ens posen aquest canal, i entrem-hi, fem les coses ben fetes i anem cap allà. És un sector que està en alça, que hem descobert que el que sabem fer, que és validació clínica, demostrar que el producte funciona. O sigui, el que volem fer és que les coses es puguin validar, que és el més difícil. Moltes vegades et diuen que aquest producte funciona, tu creus, però no tens manera de poder-ho veure. Aquí el que demostrem és que el producte som capaços de demostrar que funciona. Això fa que l'usuari tingui major adherència i compri més, i al final fidelitzem i que funcioni i que estigui més bé. I hem ficat una capa tecnològica a nivell d'una aplicació que ja la tenim desenvolupada, que és bàsicament pels farmacèutics, pels usuaris, perquè ells puguin validar com funciona el producte. Hi ha una part també d'intel·ligència artificial, que és tot el tema de formació als farmacèutics. El nostre client és el farmacèutic primer, llavors serà la persona del carrer. Primer volem que el farmacèutic estigui amb nosaltres, que entengui bé el producte, que el prescrigui, i és la forma que sabem que és formar. Sabem, som formadors, per tant tenim aquest coneixement de formació, i això ens ha funcionat molt bé, i hem generat aquesta plataforma per poder formar els nostres comercials i que ells puguin formar els farmacèutics. Treballem sempre amb professionals de la salut, o sigui, no són comercials tècnics, sinó que són professionals de la salut que van a formar aquests farmacèutics. Això ens ha funcionat molt bé. Llavors, saltem una mica ràpid. Venim d'aquí, d'aquesta de Protein Gastronomy, i ara ens focalitzem a treballar la sarcopènia. No sé si sabeu què és la sarcopènia. Fins ara parlàvem molt de l'obesitat, ara sentireu cada vegada parlar més de la sarcopènia, que és la pèrdua de massa muscular, de funcionalitat, de força, que crea dependència, ens costa molts diners, i la qualitat de vida acaba sent de molt baixa qualitat. Estem en aquest sector, tots anem cap aquí. A partir dels 26 anys comencem a perdre massa muscular, comencem a perdre funcionalitats, i una altra cosa que treballem és el dolor. El dolor és un tema que un 70% de la gent té dolor, i tenim maneres de treballar el dolor, de reduir aquest dolor. Primer, saber quin dolor tenim i com ho podem reduir. Això ho fem en diferents institucions, que pel meu bagatge a nivell de coneixement de moltes institucions hem pogut arribar a molts sectors, aprendre d'aquest coneixement i poder fer aquesta transferència del coneixement, que al final és el que fem. Neix d'un propòsit, que és aquest propòsit de fer les coses millor a nivell d'alimentació, i a la vegada és una oportunitat de negoci. Per tant, aquí les dues coses han d'anar a ser un binomi, perquè si no la part romàntica sense la part de negoci doncs no funciona. Algunes dades que, bueno, a mi em semblen molt interessants, que una persona al 1920, una persona de 40 anys, es considerava ja un ancià. Avui en dia no. Per tant, les coses han canviat molt ràpid i ens hem d'adaptar amb els aliments. Amb els aliments, amb els entrenaments, amb diferents situacions. Per tant, ens adaptem a aquest canvi o difícilment tindrem una bona qualitat de vida. La sarcopènia ens sentireu molt a parlar, vull dir que és un tema molt recurrent. Què fa el nostre producte? Avui en dia tot és en pols, veureu que ara podeu fer preparats que estan preparats per beure, es poden barrejar amb aliments. La idea és seguir fent productes, som molt bons generant productes, o sigui, detectant necessitats i generant productes. Millorem la funcionalitat, reduïm el dolor, a nivell de textures som molt millors, de sabors, la resposta a posterior, un cop l'has pres, això es diu resposta a l'experiència postprandial, és que quan prens un aliment, què passa al cap d'unes hores? Pots tenir sensació de malestar, d'estrès, d'ansietat o sensació de benestar. Doncs treballem amb aquesta experiència postprandial, reduïm el dolor, busquem aquesta major adherència, que la persona estigui contenta amb el producte que consumeix i que el segueixi prenent.
I tenim aquests testos d'efectivitat amb els pacients, que la gent podrà anar a la farmàcia i fer aquests testos. El nostre sector és 100% farmacèutic, perquè necessitem un punt de prescripció. Vaig ràpid, que els temps passa volant. Ens focalitzem en campanyes de televisió, ràdio, podcast, on anem a buscar aquest perfil d'usuaris que són més els nostres, que estan més a canals tradicionals. A Catalunya hi ha 3.200 farmàcies, a Espanya 22.500. És un canal que té una gran capilaritat, vol dir que si ho encertes de seguida arribes a tots. Ara estem en la fase 1, ja l'hem fet, que és la fase de provar els productes, tastar-los, veiem que funciona, i ara ja saltem a les diferents fases, que anem a fer creixement. El nostre objectiu ara és, volíem fer-ho al gener, però serà febrer o març, que és arribar a un 13% de les farmàcies de Catalunya, amb una estratègia d'implementació comercial. També és molt innovadora, si no enviem, comercials, sinó que enviem tècnics, són estudiants de nutrició d'últim curs, que són els que van a formar els farmacèutics. Això ens diferencia molt i el farmacèutic ens ho agraeix, perquè necessiten formació, hi ha coses que no coneixen i necessiten aquesta formació. Llavors, ara estem focalitzats a Catalunya, saltarem, volem saltar a Espanya i a la resta de països. Passa una cosa molt ràpid. Bueno, una mica a nivell de números, que és tot el que hem fet de projecció de números és només a Catalunya, perquè volem ser curosos i llavors anirem fent aquesta projecció a nivell de més creixement. Bueno, això us ho deixo i tindreu tot. I llavors tenim això, aquestes parts de... Tenim molts partners o socis que creuen el projecte, amb els quals participem, des de clubs esportius a diferents universitats. I bàsicament, el que som bons és fent això, recerca constant i transferència del coneixement, que és el que s'ha de fer, que és detectar coses i ser capaç d'explicar-lo doncs, als consumidors. I últimament estem sortint de diversos mitjans, que ens falten alguns més, que es fan ressò doncs, d'aquesta importància de fer les coses millors, que al final és el que sabem o intentem fer, i que els números es sustentin amb el que estem fent.